Xerram amb el portaveu del grup parlamentari popular en el Parlament de les Illes Balears. És el senyor Sebastià Sagreras, que ja ens escolta. Senyor Sagreras, molt bon dia. Bon dia, com anem? Molt bé, gràcies per estar amb nosaltres. Com sempre, molt amable per atendre la cridada de grup 4 Comunicació. Vostè em referia divendres passat en aquest nou informe que es coneixia, l'informe de la UCO, de la Guàrdia Civil, sobre la trama del cas Koldo. I en concret es referia en aquestes converses, no? Mantingudes per en Koldo García amb la presidenta del govern, la senyora Francina Armengol, amb aquests dos nous contractes que va signar el govern de la senyora Francina Armengol amb aquesta trama per la compra de tests d'antígens i també de mascaretes. I deia vostè que la senyora Armengol ha d'explicar la veritat, perquè sembla, o almenys això és el que dedueixen vostès des del Partit Popular, que no ho va fer en les seves compareixences tant en el Parlament com en el Congrés dels Diputats, no? No, és evident. Si voleu, si hem de fer memòria i volen recordar la comissió d'investigació, recordant com el senyor Palomino, que en aquell moment era gerent de CIT-Salut, tenia un petit record de que s'havien posat en contacte amb ell, va dir, a través de la centraleta, i no recordava qui s'havia posat en contacte amb ell per vendre les mascaretes. Ara que han conegut els informes de la Guàrdia Civil, sabem que la realitat anava per una altra banda, per tot el contrari. Realment, aquí on ells deien que tots xerraven amb tothom, resulta que tothom de la Conselleria de Salut i inclús en el nivell de la presidenta que era en aquell moment, la senyora Mangal, xerraven amb el senyor Koldo García. I, de fet, dins l'informe de la Guàrdia Civil hi ha una frase d'una comunicació entre el senyor Koldo García i la senyora Mangal que jo crec que pràcticament ho diu tot, aquest cariño te mantendré informado de todo, demostra una relació de complicitat, d'amistat entre el senyor Koldo García i la senyora Armengol. I no tan sols això. Aquest que informaré de tot du a pensar que en realitat el senyor Koldo García obeia i donava explicacions i informava a la senyora Armengol. Per tant, situa a la senyora Armengol per damunt del senyor Koldo García. Per tant, jo crec que ara ja passa d'hora. En aquell moment nosaltres vam demanar explicacions i la senyora Armengol va sortir només dues vegades a fer unes breus declaracions en el Congrés dels Diputats i va venir a la comissió d'investigació a tirar pilotes de fora. Ara han conegut els informes de la Guàrdia Civil i passa d'hora d'essa que la senyora Armengol doni aquestes explicacions. Des del govern de les Illes Balears han anunciat aquest cap de setmana que auditaran aquests dos nous contractes, no? Que s'han conegut després d'aquest informe, contractes per la compra de mascaretes i de tests d'antígens. Vox aquí a Balears diu que presentarà una querella contra el senyor Armengol per aquests dos nous contractes. No sé si des del Partit Popular de les Illes Balears es plantegen alguna mesura en aquest sentit. No, efectivament, arrel d'aquestes informacions han sabut que no només xerrant ja dels 4 milions que va comprar en sort del bé de tots el govern de la senyora Armengol a la trama socialista amb mascaretes, unes mascaretes defectuoses que només varen deixar caducar i que damunt no varen reclamar els imports. No, ara han sabut que després d'aquests contactes els imports de contratació entre la senyora Armengol i la trama socialista augmenten en 1 milió d'euros més i pugen, en el que sabem fins ara, i tot això pot pujar encara més, a més de 5 milions d'euros. Per tant, jo crec que el govern ha fet el que havia de fer, que és anunciar que s'auditaran aquestes contratacions. Estem a l'espera d'explicacions de la senyora Armengol i vull recordar que, per altra banda, també el Partit Popular Nacional, a part d'exigir la dimissió en el senyor Sánchez, ha anunciat també una querella davant l'Audiència Nacional contra el Partit Socialista per aquest tràfic d'influències que denoten tots aquests contractes i aquestes relacions i aquests vincles tan especials i tan propers entre els ministeris i aquesta trama de presumpta corrupció. Querella que, per cert, registrarà avui en l'Audiència Nacional.
i que va anunciar ahir, efectivament, la secretària general del seu partit, senyora Cuca Gamarra. Amb aquesta situació, senyor Sagreras, quant temps més pot durar el senyor Sánchez, no? A la Moncloa, no? Perquè clar, comença a ser una situació certament complicada i jo diria que fins i tot insostenible, no? Efectivament, i ja ho va dir ahir el secretari general del Partit Popular, la senyora Cuca Gamarra. Això ja no és la trama d'en Koldo García, ni tan sols la trama del senyor Ábalos, que totes les indicacions apunten a que podria ser imputat aquesta setmana. Això ja és la trama del Partit Socialista en majúscules, i tots els camins apunten en el senyor Sánchez. Per tant, la situació se torna insostenible. Ara ve a veure que pareix que aquest home té una resistència numantina i que agafa pel camí del mig, i no crec que un home que ja ha dit que malament no tingui suport del Parlament seguirà governant d'esquenes en el Parlament, com fan a les dictadures, no pareix que el puguin immutar tampoc aquestes informacions que surten ara també en els informes de la Guàrdia Civil. Una altra qüestió al marge d'aquest tema, senyor Sagreras. Divendres el govern aprovava el sostre de despesa, primera passa, no?, per aprovar els pressupostos de cara a l'any 2025. Aquest mateix divendres teníem aquí, en aquests estudis, entrevistàvem la portaveu de Vox, senyora Manuela Cañadas, sobre aquestes negociacions amb el Partit Popular per aprovar aquests pressupostos. Ens deia senyora Cañadas que, bueno, que ella era optimista. En el Partit Popular també són optimistes de cara a arribar a aquests acords per aprovar aquests pressupostos? Sí, efectivament, nosaltres ho venim dient des de fa setmanes. Hem vist en contactes previs en el grup parlamentari de Vox, malament rompessin els acords de manera unilateral amb nosaltres. Hem vist predisposició a seguir sumant a favor de les polítiques d'escanvi. El govern divendres passat va aprovar el sostre de despesa i ara comença la tramitació en el Parlament. Durant el dia d'avui i de demà, el senyor Costa, el vicepresident del govern i conseller d'Hisenda, se reunirà amb la resta de grups parlamentaris. En altres, el grup parlamentari popular ens ha convocat demà per intentar acordar el suport en aquest sostre de despesa. I nosaltres creiem que, efectivament, el govern el tirarà endavant, perquè és un govern seriós, és un govern responsable i, efectivament, els pressupostos s'han de tramitar. En contraposició a el que fa jo d'antes el senyor Sánchez, allà on ja va passar perquè no tenia suport necessari per tramitar el pressupost de l'any 2024, i ara ve a plaçar en setmana, darrere setmana, també l'aprovació dels sostres de despesa en el Congrés dels Diputats. No, nosaltres som un govern seriós, i el senyor Costa ja s'està reunint amb el grup parlamentari per trobar els suports necessaris per aprovar aquest sostre de despesa, que és, vull recordar, la primera passa per poder aprovar els pressupostos, que si tot va bé, la tramitació culminaria ja per mes de desembre i poder començar l'any 2025 amb un pressupost nou aprovats. Molt bé, doncs, senyor Tías Sagreras, que és el portaveu del Partit Popular, del grup parlamentari popular en el Parlament de les Illes Balears, gràcies per atendre la nostra cridada. Que tingui molt bon dia. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que vagi bé.